Bé, encara algunes persones no han tornat, però donem un minut que aniran tornant. Abans, en Paco Martínez ha comentat, i en Josep Maria Fàbregas, el fet d'algunes de les persones que han anat fent durant aquests 2, 3, 4 anys les xerrades pel territori per anar convencent a les persones grans de que no han de tenir por. Al contrari, les pensions poden pujar en una Catalunya independent, però que s'ha esmentat alguns de les persones que ho han fet, voldria esmentar els altres, que alguns es troben a la sala, però no tots. Ens acompanya Jesús Sans. Des de les comarques de la Catalunya central, Jordi Sans, el mateix Josep Maria Fàbregas i la seva esposa. El pare del Raül Romeva, el conseller Raül Romeva, el seu pare, en Jordi Romeva, és també un dels nostres oradors que jo crec que no deu quedar ni un sol barri dels pobles i de les ciutats de les Terres de l'Ebre que no hagi trepitjat per explicar que no cal tema. La Catalunya independent no posa en crisi les pensions, són altres coses que posen en crisi les pensions. José Ruiz, des de Terrassa. Ignasi Marimón, també des d'aquí a Barcelona, des de Drassanes. I si em deixo algú demano perdó. Aquestes són les persones, en algunes ocasions també jo mateix, en Pepe Seguer, encara que en poques ocasions, en Joan Morros, que hem fet centenars, potser algun miler de xerrades per intentar convèncer. Y ara em deia l'Eduardo, prenent el cafè, em deia, si en 4 años hemos pasado de un 15% a un 45% o un 48%, ¿cómo no vamos a pasar en un solo año del 48 al 55%? Doncs unes quantes xerrades més, companys i companyes oradors, per acabar de convèncer uns quants jubilats més de que no han de tema per les pensions, que l'endemà de la Catalunya independent, el primer dia les pensions ja poden pujar al 9%, que ho tenim calculat, que ho tenim a l'euro clavat. Per tant, des d'aquest punt de vista, ja ha passat el minut, entenc que tothom ha anat tornant. Demano que pugi a l'escenari el company Antoni Alsina. Això de l'escenari, quina impressió, Antoni? Miedo escénico. Miedo escénico. L'Antoni ens farà la presentació del següent orador, que tot i que hem de dir allò de no necessita presentació, bueno, això no és del tot veritat. Sempre va bé presentar a les persones. Bon dia a tothom. A mi m'han encarregat els companys de l'ANC que faci la presentació d'aquest personatge i bueno, us confesso que em trobo un compromís, perquè què dir d'algú tan estimat a casa nostra que ha sigut capaç d'omplir de gom a gom el Camp Nou per escoltar-lo cantar? O què dir d'algú que ha sigut capaç de composar cançons tan mítiques i alhora tan actuals, com l'Estaca, el viatge a Ítaca, el País petit? I per fi, què dir d'algú que després d'un més que merescut èxit a la vida, en comptes de descansar còmodament, ha preferit mullar-se, arremangar-se i baixar l'arena en aquesta, esperem-ho, última part del nostre viatge col·lectiu a Ítaca. Lluís, gràcies per ser com ets. Endavant. Benvingut, gràcies Lluís per acceptar aquesta invitació. Tria, si has triat, prefereixes cadira i taula, pots triar el faristol. Endavant. Bon dia. La veritat és que sempre he pensat que si algun ofici he tingut en aquesta vida és la d'aprenent, i aquí baix s'aprèn molt més que aquí dalt, i només escoltant el que he escoltat ja he guanyat coses avui. M'agradaria dir que voldria ser bastant concret, perquè suposo que el que us interessa són les coses que ens poden preocupar a la gent que estem al Parlament o que estem fent aquesta feina, que estem intentant el camí cap a la independència. Fins i tot els que no sabem massa de política potser podem dir coses que poden interessar. La meva especialitat sempre ha sigut comunicar,
Abans ho feia adormint a la gent amb cançons pesadíssimes i ara intento comunicar les coses que sento que són prioritàries en el nostre procés. S'han dit coses interessantíssimes, felicitats, i jo no sé si sabré estar a l'alçada, però voldria dir dues coses que em preocupen molt. Primer, la comunicació. Hauríem de tenir consciència de la importància que tindrà, ja l'ha tingut fins ara, però la que tindrà en els propers mesos la comunicació, o sigui, la nostra relació amb els mitjans de comunicació, com hem d'entendre les notícies que ens arriben, què passa en tot aquest món. I a mi m'agradaria marcar una mica el mapa de carreteres. És una cosa que hi he pensat bastant perquè ens escarrassem en el Parlament per fer coses. Avui podem dir que anem de pet cap a la independència, podem dir que del full de ruta que està escrit des de fa no sé quants mesos constantment sembla que no arribem enlloc i en canvi, curiosament, els que estem a dintre sabem que no només estem allà on vam dir que seríem, sinó que estem més endavant. I en canvi la comunicació sempre ha sigut molt difícil, però un dia t'asseus i potser val la pena que mirem entre tots el mapa de carreteres que tenim i parlar clar. I com que a aquestes alçades ja els meus interessos de pervivència són molt justos, comencem per dir que quin és el primer diari d'aquest país en número de ventes? La Vanguardia. La Vanguardia té una actitud unionista recalcitrant, en coherència amb el que pensa el seu amo, Comte de Godó, que té repartit els poders d'una manera molt curiosa, té la Vanguardia que marca la filosofia de la casa, té una ràdio que li guanya molts diners perquè va bé saber que la Vanguardia és deficitària, en canvi els diners del Godó els guanya el RAC1, allà deixa expressar-se, per sort hi ha gent molt interessant per nosaltres, pels que estem pel procés, i després té la TV8, que és una cosa rara, aquí posa el coní i ja està. Però quin és el diari, el primer diari en ventes d'aquest país i el que fa opinió, molta opinió, perquè a més és una xarxa que d'antic està molt arrelada, la Vanguardia. Quin és el segon diari? El Periódico, en ventes. Des del seu inici, molt legítimament, jo no només ho he de respectar, sinó que a vegades n'estava molt content al servei d'una ideologia molt concreta que en aquests moments es creuen que representa el PSOE o el que és igual. Aquesta ja no és recalcitrant, és una visió unionista verinosa, perquè d'alguna manera se sent incòmoda, perquè és molt difícil intentar ser d'esquerres i no estar per les llibertats dels pobles, perquè no hi ha ciutadans lliures si no és en pobles lliures. I per tant se sent incòmode i per tant és especialment verinosa. Els dos diaris més importants d'aquest país estan en aquesta línia, manipulen. Jo he vist portades desinformatives, per dir-ho d'una manera, i manipulacions vergonyoses de feines fetes al Parlament i d'actituds polítiques genèriques. Què més tenim? Per resumir-ho, en el nostre camp d'informació genèrica, entre televisions, diaris, ens queden bons diaris, tenim l'Ara, tenim el Punt Avui, tenim sobretot, tenim digitals, la Nació Digital, el Nacional, la Llibertat Digital, potser me'n deixaré algun, però hi són, i estan aquí. Però sapiguem que els diaris de gran opinió, els que fan el pes específic de l'opinió pública, són molt, o sigui, amb militància oposada. En el panorama genèric es diu que simpatitzants o, diguem, que acceptin el procés tal com està funcionant, hi ha un 18,5%. Tota la resta és contrària. Tota la resta és contrària. Molt bé, és una realitat. I amb aquesta realitat hem passat d'un 14-15% d'independentistes, bé, depèn de cadascú com s'ho miri, en el moment en què s'ho miri, fins a un 48%. Això dona la mesura de la potència social d'aquest moviment. Que amb uns mitjans de comunicació, en una societat on es diu que la comunicació domina els alers
i les corrents, hem aconseguit passar d'un 12-14% d'independentisme a un 48%. Això és un èxit fastuós. I això dona la mesura de la força i la mesura de la vostra força, perquè una altra cosa que vaig de pressa perquè vull dir unes quantes coses. Una de les altres coses que voldria convèncer-vos és de la fastuosa força del vostre moviment. I dic vostre perquè no és nostra, és vostra. Els diputats, els presidents de la Generalitat, anem darrere vostre, no anem davant. Tenim l'encàrrec, la delegació del vostre poder. Però qui ha muntat tot això no ha sigut en cap despatx de política. Fins i tot heu trasbalsat tots els partits polítics d'aquest país. En sou testimonis. Encara avui hi assistim. Per què? Perquè ho heu fet, aquesta irrupció, amb una tal força que heu obligat a tots els partits i a totes les organitzacions polítiques a adaptar-vos a la vostra voluntat. Això és magnífic. Us dono la mesura. Aquesta mesura és conscient, no només nosaltres, els nostres adversaris també. I per tant, aquells que defensen l'unionisme en són plenament conscients que el poder de tot això no està a la presidència de la Generalitat o la majoria absoluta del Parlament, que sigui de parts, de passada, estan la majoria absoluta del Parlament determinada a la independència i el govern també, i anem de pet. Però ells saben que això és delegació, que el verdader poder està en vosaltres i per tant la seva obsessió només té una paraula que és desmobilitzar-vos, desmotivar-vos. Ells saben perfectament, molt més inclús que a Madrid, perquè viuen aquí i ens coneixen i ens mirem els ulls cada dia, que l'única manera de fer imparable aquest procés és desmotivar-vos. I faran el possible per desmotivar-vos. Per tant, consell de iaia cantant acostumada des d'antic a pujar de l'escenari i a treballar amb allò que diguent la vaca pastura i que la gent entengués que el franquisme es tenia etcètera. Per favor, en els mesos que ve, quan us informeu a través d'alguns mitjans de comunicació, tingueu el diccionari de sinònims al costat. Per favor. Perquè n'estem farts, des de l'acció política, en la que estem imbuïts gent que no havien fet mai política, com l'Eduard i jo, de que sortim d'allà i sembla que no vivim en el mateix país. De fer coses transcendents per al camí de cap a la independència i que l'hagis d'explicar al cap de 2 mesos perquè encara no ha arribat a la gent. En els mesos que vindran, que seran els mesos decisius, per favor, tothom, amb el diccionari de sinònims, o potser millor el d'antònims, no sé com es diu, antònims, sí? Que són els de contrària. Perquè això anirà així. Després, tenen un segon objectiu, una mica xerrant amb el que s'ha parlat abans. La primera, desmotivar aquests 2 milions i pico de persones que avui en dia estem per la independència. Perquè saben que si aquests 2 milions es mantenen tossuts, no se'ls esberlen les conviccions, això és imparable mentre es mantinguin un mínim de paràmetres democràtics. És imparable, no ho saben tots, fins el Margallo ho sap. El Margallo potser és el que més ho sap, pobret, perquè se li nota molt. Ara, tenen un segon objectiu que té relació amb el que parlàvem abans. Aquest objectiu és que aquest 85% de mitjans de comunicació que van a la nostra contra, la contra del procés que estem fent, construint, no volen donar-nos cap micro per arribar en aquests sectors de població que per sentimentalisme espanyol o per les circumstàncies que siguin es mantenen en una mena de bombolla que ells cuiden, que ells reguen cada dia. A tu t'han convidat mai a anar a la Sexta? No, I mira que fem la dansa del ventre bé, tu i jo, No ens conviden, no. Per què? Perquè no volen que tinguem un micro. No volen que tinguem un micro per dir a la gent que se sent espanyola, però dir-los amb tota la convicció del món que la república que volem fer, sentir-se espanyol, ho podran fer amb tota legitimitat i que podran desenvolupar la seva ciutadania espanyola millor a Catalunya que a Espanya, cosa que tal com estan les coses es veu que és molt fàcil.
Això és el que volen impedir que els hi diguem. Que la gent que se sent espanyola tindrà el dret a realitzar la seva ciutadania espanyola plenament en una Catalunya lliure. I aquesta és la república que volem fer. Entre altres coses, perquè després de la nostra història, en aquests anys i centenars d'anys que hem passat, en el nostre ADN tenim prohibit tractar a la gent tal com s'ha tractat a nosaltres. Això no volen que ho diguem enlloc. O sigui, dos motius importants contra els que hem de lluitar. Primer, la desmotivació a través de la desinformació. I segon, no donar-nos un micro que puguem comunicar a la gent. Per tant, què hem de fer? Irradiar. Som 2 milions de persones que podem irradiar. Sabeu quin poder dona això? És fantàstic. Difícil. Però hem d'irradiar durant aquests mesos de tal manera que la gent, encara que sigui per contacte de la nostra alegria i de la nostra voluntat, entengui que passa alguna cosa. I després aprofitar qualsevol mitjà que ens permeti arribar, i aquí gent com Súmate i fan una feina de xapó. Jo per això estic enamorat d'ell i demano relacions, però em diu que no sempre, perquè és una dona preciosa. Però bueno, ja tot arribarà. No, vull dir, s'ha de fer, que hem d'irradiar i hem d'explicar a la nostra manera. És evident que si es pot fer... Mira, el que va fer el Gabriel Rufián, que confirma una mica el que dic. Què passa? Que de cop i volta, com que ells donen les notícies sempre a través del Congrés, aquell minut i mig del Gabriel Rufián va passar per Telecinco per primera vegada i va arribar als barris i això ha fet trontollar a molta gent. Hem d'intentar buscar camins per tenir micros, encara que sigui només que quan sortim del Mercadona i preguntem a la senyora, i vostè quin programa de televisió veu? I et digui, doncs Telecinco. Deixa anar el rotllo, que segur que se l'ha de convèncer. Voldria centrar-me molt en això, perquè serà molt important. En els mesos que ve vindran moments transcendents. Escolteu, hi anem. Si més no ens hauran d'aturar, perquè nosaltres hi anem. Per tant, tot el magma d'informacions que rebreu serà importantíssim que la gent que sou conscient del procés en el que estem en feu la traducció necessària. Després quan hi ha l'altra cosa, només hi plego, perquè sé que l'altra cosa que us vull tornar a redir, perquè em sembla que ja us ho he dit fa 10 minuts, és la importància que teniu. Sobretot penseu que en els mesos que vindran, en els parlamentaris, a la presidenta del Parlament, en el govern, depèn de com actuï l'estat espanyol, se'ns pot anul·lar. A vosaltres no. I us necessitarem. I ja dic ara a la gent de l'Assemblea Nacional i d'Òmnium i de tothom que em pugui escoltar, etc., que musculeu-vos, perquè és segur que us necessitarem. Segur. I jo quasi que posaria data si no s'avancen. Per tant, sapigueu que hi haurà un dia que potser les institucions que avui li heu delegat el vostre poder no podrà actuar i haureu de ser vosaltres amb el vostre poder i la vostra presència que faci testimoniatge d'on volem anar i que volem ser. I només volia dir això, ja està. Acaba d'arribar l'autoritat constituïda. Jordi, benvingut. Bon dia, benvingut, Jordi. Gràcies, Lluís. Volies dir poques coses, però Déu-n'hi-do, les que has dit. I quantes veritats. És el moment. Hi ha papers. Si no teniu les cartolines perquè ja heu fet una pregunta, agafeu els folis en blanc, podeu anar passant preguntes. Els companys que es troben a les extrems del passadís les aniran recollint i ens les portaran cap aquí. Faig la primera, Lluís. A veure, abans de ser diputat, però encara estaves en el món, per dir-ho així,
de la faràndula, encara no se t'havia passat pel cap que fossis un polític. En una entrevista televisiva vas dir que seria molt difícil negociar res amb l'estat espanyol. Bé, ara ja ets un diputat. Ara com ho veus? Ho veus encara més difícil o en canvi veus alguna possibilitat? I en quines condicions seria possible negociar amb l'estat espanyol? Jo crec que l'estat espanyol se l'haurà d'obligar a negociar, no ho farà mai de grat. És un problema, jo diria, quasi d'ADN d'estat espanyol. I quan dic estat espanyol no vull dir Espanya, Aquest procés no va contra els espanyols, en absolut, al revés. Ells són quasi més víctimes que nosaltres mateixos. Però l'estat espanyol, jo diria que la mentalitat fundacional ha sigut errònia des del primer moment. I és una mentalitat que no està disposada a negociar, no té paràmetres democràtics arrelats profundament, etc. O sigui que els haurem d'obligar a negociar. Jo estic molt convençut. I amb això no només hi haurem de participar a les institucions, sinó també vosaltres, la gent mobilitzada. No soc en aquest aspecte amb massa optimisme. O sigui, hem de confiar en nosaltres mateixos, més que en miracles. Sabeu, jo sempre dic que la mentalitat espanyola és de Guzmán el Bueno. Aquí veig que hi ha gent gran, sabeu qui era el Guzmán el Bueno, no? Estaven els moros dolents en allà al costat del castell i ell aguantant un noi castellà, li rapten el seu fill i li diuen si no et rendeixes el matarem. Què hagués fet un català? Hagués dit, home, tinc uns mirallets i uns quants botons i uns quants fils, podríem negociar, potser ens convindria arribar a un acord. Què va fer Guzmán el Bueno? Es va treure el gabinet i va dir, mateu-lo. L'estat espanyol des del poder és això, ho ha fet sempre així i em sembla que continuarà. Cedirà amb allò que l'obliguem a cedir, per força democràtica, per força popular, etc. Passem doncs ja a preguntes que ja han anat arribant. Per què la Generalitat dona subvencions a aquests mitjans de comunicació que has esmentat? La Vanguardia, el Periódico. Ho pregunta en Lluís. Sí, escolta, jo estic content que els hi doni. Sabeu per què? Perquè els paràmetres que es fan servir són paràmetres del número de vendes. I val a dir que almenys en aquests casos, a part d'interessos que hi pugui haver, que pot ser que n'hi hagi, ni més sapiguent alguns personatges, sobretot en el passat, però és igual. La repartició dels diners es fa segons el número de vendes i aquests mitjans normalment jo no ho he vist, la quantitat, però segurament veureu que segons el número de vendes va augmentant i disminuint els mitjans. Estic content perquè si fos així demostraria només que hem sigut nets fins al final. Pregunta de vivíssima actualitat, no ho has esmentat, però està avui a primera notícia a tots els mitjans de comunicació. En Joan ens diu, el PSC s'ha quedat orfe. Hi ha alguna possibilitat que el PSC s'assumi el procés polític català a través del referèndum sobre la independència? Home, és difícil d'imaginar, però en tot cas els que estem per la independència jo crec que hem de tenir els braços oberts i disposats a acollir a qualsevol persona que hi vulgui participar. Ara, sincerament, jo vaig escoltar ahir unes declaracions de la senyora Parlon, que sembla que avui en dia és l'alternativa lògica generacional en el PSC, i el que va dir no va gens en aquesta línia. Ara, nosaltres, escolta, deia la Muriel, la revolta dels somriures, braços oberts, tothom que vulgui arribar serà benvingut, els hi donarem arguments, els hi cantarem cançons, el que sigui, però la veritat és que si més no les confiances han de ser prudents. Em recorda el ban, em sembla que es diu així, el ban, els alcaldes, els batlles fan bans amb motiu de la diada, l'11 de setembre darrer. Un dels alcaldes del PSC, Josep Mayoral, alcalde de Granollers, no sé si algú aquí va fer un ban
i va penjar per tant el ban per la ciutat. Bé, en aquest ban deia que s'ha de fer el referèndum. Per tant, si més no, la pregunta aquesta potser l'haurien de fer-los amb ells, no? Amb el PSC. Però que en qualsevol cas algú del PSC sí que pensa també en poder fer el referèndum. En tot cas, com diu el Lluís, deu ser aconseguim que ho pensin tots. Jo tinc entès que en l'acord de Granada, que és el darrer on es va diguem, marcar les direccions, el referèndum es parla sobre una reforma constitucional, que és molt diferent del que estem parlant nosaltres com per fer-ho. O sigui, vull dir, només per... En Josep pregunta: en quin punt es troba la creació de la seguretat social del nou estat català? Està dintre del Parlament treballant-se i en totes les previsions que quan ens convingui la podrem aprovar. Queda clar. Perquè hi ha una altra cosa que hem de tenir present, i és que aprovem les coses quan a nosaltres ens convingui, no quan els altres creguin oportú provocar-nos per... Hi ha posicions molt coratjoses que jo admiro i que participo d'elles, però que en els moments actuals hem de ser astuts i prudents, no? Jo crec que nosaltres hem de fer les coses quan ens convingui fer-les i sobretot mirar que quan perdem una eina que serveixi sigui perquè és el moment més rendible per perdre-la. O sigui, hem d'arriscar les eines amb les que treballarem cap a la independència només si és molt rendible i per tant s'ha d'escollir bé el moment quan ens convingui. Els excessos de testosterona es diu, doncs en aquests moments diguem que almenys per part meva no n'he tingut mai massa, però tampoc hi compteu. Allò d'aquí pregunta ja respon directament al cas esmentat, Lluís, en Xaloc, algú es diu Xaloc, diu: quina millor comunicació que els 72 diputats? I afegeix: heu de donar confiança a la gent i anar aprovant les lleis de desconnexió. Bé, és veritat que si des de l'inici els 72 diputats haguessin tingut la virtut de donar una imatge de més unitat, tot això hagués facilitat la feina, però us he de dir que fins i tot així fer passar la comunicació és molt difícil. El Parlament, sabeu, és un animal vetust, jo diria que del segle XIX, convenientment lent perquè ha de ser garantista. Suposo que a la llarga haurem d'imaginar que algun dia funcioni de manera més àgil, etc., però és un Parlament que impedeix molt la comunicació directa amb la societat i on quasi tot està molt preparat, i és bo que així sigui perquè l'oposició tingui molt de protagonisme. O sigui, en totes les feines parlamentàries que hem fet, les informacions, però això ja té relació amb allò que deia abans, les informacions que han tingut més rellevància sempre són aquelles informacions que els grups de l'oposició han presentat per posar en evidència o que estàvem desunits, o que la CUP i Junts pel Sí estàvem desunits, o que dintre de Junts pel Sí estàvem desunits i que no estem d'acord, etc. I això, en aquest 85% de mitjans de comunicació que són unionistes, li va fantàstic. És veritat que nosaltres no tenim responsabilitat, però de saber que hem pogut treballar durant tots aquests mesos i avançar moltíssim, i en canvi, de cares en fora, tot això no ha passat. És un problema que és difícil de solucionar i que la gent ha de prendre consciència del mapa de carreteres que tenim, comunicatiu. I allò que deia de llegir les notícies amb el diccionari de sinònims ho mantinc. Isabel pregunta: hi ha alguna possibilitat que tinguem influència amb el sector independentista del món polític dels comuns, Podem, etc.? Escolteu, a mi em feu coses molt difícils, jo estava sota dos cocoteros escrivint llibres i he vingut aquí per mirar de fer de florero i etc. Sí, clar que sí, i no només perquè sigui una esperança, perquè hi ha molta gent dintre de comuns que és progressista sincerament, que és sobiranista sincerament, etc.
I això inclús ho diuen els estudis demoscòpics que es fan en els grups polítics actuals. Sempre es calcula que dins del, com hi diguem, comuns, col·laborisme, Catalunya sí que es pot, etc, hi pot haver un 30% de gent que pot estar per la independència, i aquesta és un dels encerts del referèndum, si es fa bé. Jo amb el referèndum hi he estat sempre d'acord, només hi planteja un problema perquè pertanyo al grup que recolza el govern. El referèndum s'ha de fer bé, si no serà un ridícul espantós, i entre tots l'hem de fer bé. I amb això s'hi ha de posar el Parlament, el govern, les entitats, etc. Però un dels avantatges del referèndum és que aquí la ideologia no vota, vota la creença si necessitem una república nova i avançada o no. I aquí les qüestions ideològiques, que voler una república avançada també és ideologia, però compten menys. I per tant es podria dir que en l'independentisme que assegurat, més o menys assegurat, que som nosaltres, aquests 2 milions de persones, s'hi podria afegir. Però a més jo tinc l'esperança, com expresident de la Comissió Constituent, de que algun dia es posi en marxa el procés constituent participatiu. Perquè jo penso que tot aquest alè que ha nascut en el carrer és en el carrer on també ha de decidir-se quin tipus de república volem, què volem ser, qui volem ser, com volem ser. I aquest procés participatiu és importantíssim, no només per justícia democràtica i correspondència al valor que ha tingut el gest de la gent, sinó perquè té la possibilitat d'obrir un debat que no s'ha obert mai sobre quina república volem. I en aquest debat hi ha molta gent que té coses a dir importantíssimes i que avui en dia no se senten expressament independentistes. Estic parlant gent del món sindical, col·legis, aquí hi ha aparelladors, col·legis de metges, col·legis, és igual, advocats, etc. Totes les entitats, tot aquest patrimoni fastuós que té la societat catalana, un entramat de societats, d'entitats meravelloses, aquesta gent ha de dir el seu què. I en aquest què es pot desllorigar molts sentiments que avui estan confrontats i que quan vegin que el projecte de futur és tan i molt més important que el projecte identitari de passat, que això és una altra cosa. Nosaltres estem treballant un projecte de futur. Tenim la sort que tenim un passat i juguem amb tot això i avancem amb tot això. Però l'independentisme avui, la seva gran avantatge, la seva gran força motriu, és que és futur. Bé, quan en les societats, si mai es posen en marxa el procés participatiu, es pugui realment obrir l'horitzó d'aquest futur i la gent pugui participar i es pugui debatre això socialment, si això ho aconseguim, jo crec que això serà molt definitiu, molt definitori, vaja, per dir-ho d'una manera, i que ajudarà també a que, ja no dic independentisme, que aquesta nova república entusiasmi a molta gent. Això em recorda que realment sí que és important el diccionari. Sobiranisme, ells es diuen sobiranistes, no es diuen independentistes. Costa molt saber si sobiranisme pot ser igual a independentisme. Per tant, necessitem el diccionari al costat. Una de fàcil, Lluís, no diguis que només et fem preguntes molt difícils. Dic que és fàcil perquè, ampliant una mica el que ja ens has dit, la contestes. Diu en Joan: des de la vostra relació dintre el Parlament i el tracte del dia a dia, com veieu el comportament i el pensament dels diputats unionistes? Quina creieu que és ara el seu objectiu immediat? Escolteu, la política catalana i hispànica està desgavellada absolutament. I per tant, i a més cada dia passen més accidents o incidents, dir-li com vulguis. Aleshores, clar, què us puc dir? Doncs home, que darrerament els ciutadans, després dels seus resultats a Euskadi i a Galícia, els tindrem més verinosos que mai, i que per tant intentaran fer mal aquí, perquè aquí ells tenen poder. El
Partit Socialista, doncs esperar que no sé, que tot els hi vagi bé. Jo no tinc cap desig de que els hi vagi malament, que trobin una solució, un espai on es puguin aclarir i puguin ser un servei a Catalunya. És difícil d'imaginar què pot passar en aquests dies. Jo crec que de totes les opcions de bones no n'hi ha quasi cap. Per tant, està tot tan desacaballat que diguem, l'únic que consola és que nosaltres tenim clar el camí i l'altre és que aniran passant coses i hem de seguir endavant i ja està. Aquesta també va per aquí. Catalunya Sí que es Pot també té una bona opció. El president Puigdemont els hi va fer una oferta. Aquesta qüestió de referèndum sí o sí també obre portes, aviam com responen. Catalunya Sí que es Pot i aquest moviment que representa sota la personalitat de l'Ada Colau, no? Jo crec que té uns mesos molt interessants perquè ells s'han de conformar, es veu que fins al març s'han de conformar com a moviment polític, però a més s'estan conformant al mateix temps que l'estat espanyol s'està redefinint. I per tant poden passar moltes coses i jo diria que inclús moltes coses interessants per al moviment en el que estem. Aquí s'escau aquesta pregunta d'en Xavier. Xavier diu: si es conformés un govern d'esquerres a Espanya, PSOE, Podemos, etc., serien les coses més fàcils per a Catalunya i per l'independentisme? Creus que farien canviar les coses i hi hauria possibilitat de més diàleg entre Catalunya i Espanya? Home, anava a fer una bajanada, anava a dir una bajanada. Escolta, aviam, va pel Xavier, és evident que l'estat espanyol pot exercir diferents graus de confrontament amb la nostra posició i és evident que un govern de Ciutadans i PP segurament de totes les opcions és aquelles que executarà les més fotudes per nosaltres, em sembla. Ara, dit això, tampoc cal somiar truites. O sigui, el PSOE fins ara no ha demostrat cap voluntat d'entendre's, entre altres coses està on està perquè no ha volgut pactar ni parlar, ni acceptar els vots, que ja és una mena de repelús, etc. Per tant, no. És evident que un estat té diversos graus de confrontament davant d'un problema. Nosaltres per ells seguim sent un problema, no ens han vist mai com una possibilitat de millorar la democràcia. Per tant, som un problema i evidentment quan la ultradreta i un partit nascut a Catalunya per anar contra la immersió lingüística, etc., si això arriba al poder podem esperar que sigui el més confrontat possible. Una de difícil. D'entrada, no sé si ho interpreto. Jo si no canto, si vull... L'última difícil, Lluís. Podrien arribar a anul·lar la presidència? Sí. Jo entenc que volen dir que poden arribar a anul·lar. Sí, la Constitució espanyola permet anul·lar la Generalitat. I afegeix, i que sigui anomenada presidenta la senyora Arrimadas? No, això no pot. La presidenta l'ha d'anomenar el Parlament. El que sí que pot és crear una mena de davant d'un buit institucional. Però deixa'm dir-te una cosa. Realment, per dir els actes de l'estat espanyol és jugar al suïcidi. Però si ho fan, ho pagaran molt car. Jo crec que si fan això, el camí cap a la independència estarà més clar que mai. Dues que les resumeixo perquè totes dues parlen de la nostra televisió, si és que la TV3 és la nostra televisió. Mercè pregunta: què en penses de TV3 i de la seva ambigüitat, especialment en algunes tertúlies? I crec, no sé si diu Sílvia, no ho entenc molt bé la lletra, diu: per què no s'esplaia més TV3 en comentaris directes de les nostres idees, dels nostres programes, etc. Escolta, jo amb això tinc potser una opinió que no els agradarà. Jo trobo que TV3 ha de ser plural. I malgrat tots els temporals pels que passem, jo penso que TV3 ha de mantenir la pluralitat. I per tant,
quan en les tertúlies doncs, hi ha un senyor que representa actituds unionistes, o dos, i a vegades fins i 3 de 5, jo penso que això és una garantia de que ho estem fent bé. És evident que a vegades un té ganes de sentir-se acompanyat, més acompanyat per aquelles institucions que nosaltres considerem que són nostres, però també són les institucions de la gent que està per l'unionisme. I per tant, malgrat l'espantós desavantatge amb el que juguem, que us n'he parlat molt abans, jo crec que més enllà de les simpaties que puguin tenir presentadors, etc, que TV3 tingui un comportament d'obertura democràtica envers les opinions de tots els catalans, vinguin d'on vinguin, siguin com siguin, a mi em sembla positiu, ho sento. I si el preu que he de pagar per la independència és que hi hagi jo em començaria a arrufar el nas. Maria pregunta, si hagués funcionat com cal el vot per correu el 27 de setembre, no haguessin passat el 48%? Escolteu, si les eleccions... tots estem d'acord en que hem d'augmentar la base social de l'independentisme, això no es discuteix, o sigui. Dit això, la primera trampa que se'ns ha fet, abans se n'ha parlat, em sembla que ho està post. La primera trampa que se'ns ha fet és que si aquestes eleccions del 27 en comptes de ser autonòmiques haguessin sigut referendàries, aquest 48 representava més o menys un 53%. Això és important saber-ho. Ara, varen ser per eleccions al Parlament i per tant són traduccions difícils de fer. Ho dic perquè... Però la pregunta quina era? Sí, amb la participació, o sigui, si el vot importantíssim. Si el vot de l'exterior hagués funcionat correctament, hi ha hagut drames. Hauríem passat el 48%. Hi ha hagut drames i aquí hi ha una voluntat, jo crec que no dissimulada. A mi m'han explicat que es veu que l'ambaixada de Roma i altres ambaixades hi ha hagut números increïbles. I em sembla que si no s'ha aprovat, s'està aprovant una llei de votació electrònica que precisament està feta per evitar això. O sigui, és probable que si la propera vegada que nosaltres votem dintre de la legalitat catalana podrem fer-ho amb la garantia de que totes les opinions seran comptades. Lluís, quan ens diguis prou, serà prou, perquè no sé, la llista és llarga, van arribant amb comptagotes encara. No, aquí tenim el president de l'ONU. Bé, si més no, alguna pot ser treballada ràpidament. Aquí, per exemple, Ramon, de fet no fa cap pregunta, aquí no hi ha cap senyal d'interrogació, fa una afirmació, crec jo, diu, después de la independencia España me seguirá debiendo mi pensión. I ja contesto jo, sí. Rotundament sí. Amb Catalunya independent, a tots els que estem aquí i a tots el milió de jubilats que hi ha a Catalunya, Espanya ens deurà la nostra pensió fins a la mort. És així. És així. La ley diu això, senyores del Partido Popular. El que passa que, òbviament, interpretem que en algun moment hi haurà un procés de negociació i en aquest procés de negociació, que potser pot ser tan lent com el Brexit, ja veieu que el Brexit va molt a poc també. Llavors, en aquell moment resulta que es pot negociar a partir de l'1 de gener del 2000 punts suspensius i ja serà Catalunya qui pagarà les pensions. Però no sé si és pregunta o és afirmació. En tot cas aquesta, per tant, la passo. Miquel diu... Miquel, que a més aquí ens explica on treballa, això m'ho quedo. Teniu en compte que ens vetaran tota acció que vingui de les estructures d'estat espanyoles? La Constitució espanyola, és a dir, per tant, ens vetaran el govern, el Parlament, el cens català basat en el padró municipal, etc. Escolteu, el que s'està fent en aquest procés és fer les coses bé i anar de llei a llei. Això què vol dir? Que sempre estem intentant que la legalitat es mantingui perennament. És evident que hi haurà un moment que serà difícil, que serà... jo la situo, però això ja ho diu en Lluïset Bumbum, jo la situo a la llei de transitorietat, potser abans, perquè l'estat espanyol a vegades té uns fogots que no saps mai com reaccionarà l'estat. Però és evident que ens podem
esperar una confrontació i que l'Estat utilitzarà tots els poders que té. I per això em sembla que a l'inici d'aquesta xerrada jo us explicava que nosaltres som baules importants. El Parlament, en majoria absoluta independentista, un govern independentista i determinat, però la tercera baula, que és la primera, sou vosaltres, i sou vosaltres que heu de defensar això. Hi haurà un moment que és possible que el que són institucions ho passin malament. I estem disposats, i en les reunions que fem nosaltres hem dit i ens hem conjurat a donar la cara fins a l'últim. Ara, en aquest moment, la societat catalana haurà d'agafar això que heu fet. És que jo sempre dic que en aquest procés llarguíssim curtíssim en realitat, de 6 o 7 anys, cadascú, no sé quin any va ser, alguns del 2010, els altres del 2012, quan ens donàvem la mà o quan intentàvem que les ratlles de la diagonal fossin rectes i tiren una mica cap a dret i tocar a l'esquerra, etc. En algun moment es va mirar els ulls i cadascú de nosaltres va fer un clic i va dir: deixem de ser súbdits per convertir-nos en ciutadans. I és per això que nosaltres estem en el Parlament, perquè si no res seria possible. Bé, hi haurà un moment que haureu d'exercir de ciutadans, defensar les institucions si és que estan en perill i donar la cara pacíficament, amb un somriure. Si algú ve a donar-li un cafè amb llet, si cal, i demostrar al món, a nosaltres mateixos i a l'Estat, que tot això és perquè hi ha una majoria popular que ho vol. Això és possible que passi, és possible. Dependrà dels paràmetres democràtics que l'estat espanyol vulgui respectar. Ja sabem que els anglesos no els té, però atenció, perquè ell també se la juga molt, que aquesta és una de les altres coses que nosaltres hem de tenir al nostre favor. L'estat espanyol no pot fer el que vulgui, per moltes circumstàncies. Primer, pels paràmetres democràtics que, malgrat tota aquesta Europa que ens avergonyeix quasi cada dia, actualment, encara manté. I després, perquè hi ha una altra cosa que hem de ser-ne conscients, i és el nostre propi poder. Catalunya és un poder fàctic importantíssim. Som el tercer motor econòmic d'Europa, deixant a banda Moscou, que és una cosa molt rara i que ningú sap què hi passa. És el Rin, el Milanesat i nosaltres. Si l'estat espanyol fa masses animalades, no serà ni el president ni en Junqueras qui telefonarà, serà la Merkel o el Draghi, m'explico. O sigui, hem de tenir la confiança que en un país tampoc Espanya, l'estat espanyol, perdó, pot jugar molt, molt fort. Però en tot cas, passi el que passi, hi haurà un moment que sí, que vosaltres és molt probable que tingueu d'exercir la vostra ciutadania i dir: som aquí, ensenyar-vos. Jo crec que és això, però potser se passarà abans, perquè si algun dia ha d'entrar el president Mas, el molt honorable, jo no l'he votat mai, el molt honorable expresident Mas, en un jutjat, potser ens hem de mobilitzar. Si un dia la Carme Forcadell comença a tenir problemes, que ja sabeu que el Tribunal Constitucional ha fet un gest per anar més de pressa, passant-ho a la Fiscalia perquè afini, les fiscalies afinen, doncs potser ja ho haurem de fer també, no? O sigui, ens hem de muscular, i aquí jo crec que l'ANC, Òmnium, les entitats d'aquest país, l'AMI, etc., la musculatura que han fet durant aquests anys, l'entrenament, o l'entreno, no sé com es diu, que han fet aquests anys, l'haurà d'exercir com ciutadania. I aquesta conjuminació de la delegació que fem els representants del Parlament i el mateix govern i els que tenen la sobirania d'habitar, la conjuminació d'això és l'únic que ens pot fer vèncer, no? Per tant, jo no ho trauria en absolut, al revés, quasi diria: feu gimnàsia perquè hi anirem. Ignasi pregunta: es podrà fer una nova llei electoral catalana? Home, sí que cal, per Déu. Escolta,
en l'Estatut ja hi havia l'obligació de fer una llei electoral i és igual, per problemes de partits i d'interessos i de quantificacions dels vots, les marcacions no s'ha fet. Sí que cal. Val a dir que s'està contemplant, ho dic per la informació de joc, que si s'ha de fer un referèndum, etc., que la llei de transitorietat o en un annex de la llei de transitorietat hi hagi ja la preparació, si més no, per poder fer un referèndum, perquè en l'actualitat no tindríem llei pròpia. Igual que si hem d'anar a unes eleccions constituents, seria bo que ens poguéssim regir ja per una mínima llei electoral catalana, amb juntes electorals pròpies, etc. Antoni pregunta... Perdoneu, hi ha moltes coses, hi ha una sèrie de coses que no dubteu, fa mesos que la gent hi està treballant. Fa 15 dies es deia en els diaris és que el Viver i la seva colla, que són una colla de gent magnífica i que estaven treballant com negritos, pobres, va sortir que miraven les conselleries com si fossin ministeris. No, fa 7 mesos que miren això. No, surt publicat fa 15 dies, fa 7 mesos que miren això. I que el senyor Viver Pussunyer i el senyor Reniu i altra gent, una colla de gent, estan agafant conselleria per conselleria i estan dient què els hi fa falta per ser un ministeri real, amb acció política. I això passa amb tot, amb interior, etc. Hi ha ministeris molt fàcils, per dir-ho manera. El més fàcil és el de sanitat, perquè més enllà de l'agència del medicament ho té tot. Sí, el senyor Comín quasi que només ha de fer un cataclic. Déu-n'hi-do educació, i en canvi n'hi ha que són molt buits. Vull dir, hi ha tota una feina que és, normalment la gent potser és bo que no se publiciti massa, però que s'està fent seriosament des de fa mesos. I per tant hi ha moltes coses que s'estan preveient. No vol dir això que tinguem solucions a tots els problemes i que evidentment fer una bona agència tributària és difícil i necessita mitjans, i llàstima que no s'aprovessin els pressupostos del 2016 i anem en retard, etc. Però s'està fent i s'està treballant molt seriosament amb gent molt preparada. Això no en tingueu cap dubte. Antoni pregunta: hi ha contactes del Parlament o dels grups polítics independentistes, Junts pel Sí, amb el moviment del procés constituent? Ja més que el moviment del procés constituent, com ho diríem, com ho definim? Perquè en realitat el procés constituent participatiu el fem nosaltres. Per tant, aviam, hi va haver... O sigui, això és... són 5 minuts per explicar-ho, perquè si no... El procés constituent, hi havia una comissió que presidia la Muriel Casals, que bé, això és un drama i no en vull parlar perquè a mi em passa... És el tema on m'agermano amb l'Eduardo i em poso a m'ennuego. I jo vaig substituir-la i vàrem fer unes feines a la comissió d'un procés constituent dintre del Parlament, que ja ha tret unes conclusions que són per les que la mesa i la presidenta estan amenaçats per la Fiscalia. Però al mateix temps s'intentava crear plataformes per organitzar promptament el procés constituent participatiu. Què va passar? Que al no aprovar els pressupostos això va quedar una mica interromput. Jo crec que s'ha anat treballant per dins i es continua treballant i avui s'està treballant segurament, n'estic segur, però de cop i volta tota la gent que hi treballava va dir fins que no se solucioni el problema de la qüestió de confiança farem-ho, perquè a més s'ha de convèncer molta gent. No som el procés constituent, no som els independentistes, ha de ser molta més gent, no? I aquesta gent va dir, escolteu, mentre el Parlament no tiri endavant i estiguem segurs que no s'acaba la legislatura, això vol dir que anem retardats. Està claríssim. I això vol dir que des del Parlament l'aixopluc, però no hem de ser nosaltres, penso jo, perquè
el procés constituent participatiu ha de tenir l'aixopluc del Parlament, però hi ha d'haver una organització cívica profunda a base de les entitats, l'ANC, Òmnium, AMI, sindicats, col·legis, etc., que ho posi això, que aprofiti els estudis que ja han fet gent com Reinicia, Constituïm, Drassanes, tota la gent que ha treballat, que mirem de conformar això el més aviat possible i que en un plaç, en un termini no massa llarg, puguem iniciar-lo. Això és difícil, perquè es pretén que hi hagi quasi tothom. És possible que en aquest moment les circumstàncies siguin més favorables que fa 3 mesos. I per tant és possible que d'aquí unes setmanes, o jo espero que unes setmanes tinguem bones notícies. Ara això, diguem, en aquest moment ja no està en mans, encara que nosaltres ho puguem aixoplugar, diguem, la comissió parlamentària, jo ja soc expresident. Sí, ja, oi, que bé que són això, soc expresident. Ara és una feina molt més de tots plegats. Jordi fa unes afirmacions, les resumeixo: sense llibertat individual no hi ha pau, sense pau no hi ha justícia, necessitem la llibertat col·lectiva per recuperar la sobirania i la independència. I després fa la pregunta: com penseu resoldre el finançament de la seguretat social entre l'empresa, els treballadors i els organismes de la Generalitat, sindicats i associacions? El que està previst és que per la llei de transitorietat, aquesta llei, que serà la més difícil, la que ens posarà en un enfrontament quasi segons l'Estat, la legislació, la llei de transitorietat ve a dir que a partir d'aquell moment nosaltres som sobirans i seguirem les lleis catalanes, etc. Això connectarà amb les altres lleis estructurals, que són la de tributs i la de seguretat social, i per tant nosaltres, això seria, només seguint la llei catalana seria automàtic, per dir-ho d'una manera. El problema que tenim és com actuarà l'estat espanyol, quines amenaces farà, quina por, que és la seva tècnica, no? Sempre és la por, quina por ens farà d'aquí uns mesos quan tot això passi. Però des d'un punt de vista tècnic jurídic, això està, diguem, previst i solucionat i no hi ha d'haver cap problema. És el que et diuen tots els especialistes dins. Ara, no us vull enganyar, és evident que aquest és el punt on l'estat espanyol jo què sé, resem el rosari. No? Això no és una pregunta, això és una afirmació. Josep diu: el Rajoy l'han declarat non grat a la seva terra, Pontevedra. Aquí podríem fer el mateix amb el ministre de l'Interior. Sí, no cal ni declarar-lo, no? Però no, és vergonyós. Sí, hi ha coses que d'alguna manera són com termòmetres de la qualitat democràtica dels països, no? I el que està passant amb el poder judicial en conjuminació amb el poder policial, jo diria policial, és espantós. O sigui, aquella conversa que hem tingut el privilegi de sentir entre el ministre de l'Interior i l'encarregat de protegir les nostres no corrupteles és esfereïdor. Que això no hagi tingut conseqüències és encara més esfereïdor. I què hi vols fer-hi, no? Bueno, com dius, és un bon indicador de la qualitat de la democràcia. De fet, en paràmetres de democràcies molt consolidades que darrere tenen segles, aquesta Espanya actual ja no ho és una democràcia. I de fet l'actuació d'aquest senyor que acaben d'esmentar aquí en aquesta paraula, el senyor Rajoy, doncs la seva llei Mordaza i altres, efectivament a poc van retallant la democràcia. Però això implicaria en qualsevol país democràtic la dimissió immediata no només del ministre de l'Interior, sinó potser inclús del primer ministre, no? Però què vols esperar d'un estat en què un primer ministre socialista en els anys 80 i pico acompanyava els seus ministres de l'Interior i els seus directors generals de seguretat a la presó, en condemna ferma, en comptes de dimitir, que és el que hagués tingut de fer. O sigui, la destrucció dels paràmetres democràtics de l'estat espanyol han començat molt abans, no són d'ara. I el projecte de futur del 78 no vàrem haver d'esperar l'Aznar per veure l'esmicolat.
va començar abans. En Josep Maria pregunta: què pensa dels entrebancs interns entre els partits polítics? Sembla que a vegades vagin més per al seu interès que no per l'interès col·lectiu del procés. No, sembla que a vegades i molt sovint, també, sí. Però al mateix temps és que és la seva funció defensar opcions diferents, diverses, molt sovint confrontades. Això seria normal. El que passa és que després hi ha vicis endogàmics, van creant interessos i s'acaben confonent els interessos de partits amb els interessos de país, i després hi ha neteges personals que no es fan, i acaba sent, i estem en un d'aquests casos, actualment ho estem vivint, no? L'altre dia, no sé si és veritat, me van dir que el PP tenia 1.000 i pico d'imputats. O que la presidenta andalusa sigui la successora del Llanos, no, com es deia, del Grinyán, i l'altre... Javes i Grinyán. Això, i ella no sabia res, sí. I anar fent, no? Vull dir, que... Escolta, però és veritat que els partits polítics, i sobretot els d'esquerra, els de dreta també, però els d'esquerra haurien de buscar mecanismes de reciclatge i de neteja constant. Jo crec que sobretot els d'esquerres, ho dic perquè jo em sento, no sé si ho soc, perquè he tingut tants privilegis a la vida que no sé què soc, però tinc ser d'esquerres. Haurien de buscar mecanismes de neteja, de reciclatge i de posar-se al dia i de reqüestionament democràtic de les seves organitzacions, però per sistema. I això és molt difícil, perquè oblidar això ha portat a la majoria de les organitzacions polítiques d'esquerres al fracàs. I avui estem assistint precisament a això d'una manera quasi dantesca. Quasi dantesca. El que està passant en el PSOE no és res més que això. Bé, en queden molt poquetes i així tanquem el cupo. No se sap qui. Algú diu: teniu pensat algun tipus d'estratègia per quan arribi el moment de la desobediència civil? Sí. Tenim un roc a la faixa. Sou vosaltres. Sou vosaltres. No en tenim un altre. El pla B sou vosaltres. I quan marxeu d'aquesta sala, aneu amb aquest convenciment. Si vosaltres hi sou, aquesta és la resposta, aquest és el pla B, el més bo. Després podem tenir circumstàncies paral·leles que puguin ajudar o no, però el roc a la faixa per respondre sou vosaltres. Josep pregunta: creus que el maridatge, allò que es diu entre cometes, de Junts pel Sí amb la CUP ha fet i fa que la gent estigui decebuda? Home, jo entenc que la gent espera coses i després no corresponem amb l'entusiasme i amb l'acord que la gent desitjaria. Però al mateix temps, amb totes aquestes dificultats, són un altre termòmetre importantíssim, que és el de la nostra transversalitat. És molt important que siguem diversos, diferents, contradictoris, i que en canvi tots estiguem d'acord en anar cap a la independència. I si hem de pagar preus de desacord que com podeu imaginar, a mi em provoquen un ictus de darrere l'altre, però darrere d'això hi ha un patrimoni magnífic, i és que vol dir que som realment molt transversals i hem de procurar encara ser-ho més. O sigui que és veritat que és un problema d'acció, un problema de funcionament, però atenció, perquè aquesta dificultat és senyal de la nostra riquesa, i ho hem de veure així també. Les últimes preguntes són potser reiteratives, és a dir, tornen a preguntar la hisenda catalana, les estructures d'estat, etc. Per tant, jo crec que tenim com molt respostes, i no és una pregunta, és com una mena, diguéssim, d'escrit que em sembla que podia servir-nos com a final d'aquesta part de la trobada. Maria Jesús diu: sí que és veritat que al poble tenim molta força i que segurament l'haurem de fer servir sovint, però també és segur que necessitem que de tant en tant aneu traient el nas, així com avui, i ens aneu recordant que tot va bé i que anem junts. Gràcies, Lluís.
la sort que el que m'he pogut dedicar més, a part de d'algunes feines parlamentàries, és anar a parlar als pobles, viles, ciutats de Catalunya, i no sé quants, diguem, entre cometes, recitals he fet. I la joia que tinc és de veure que segurament el sector social més mobilitzat, en el sentit, si més no, d'anar a escoltar la gent, parlar i interar-se, etc., són la gent gran, que han fet un canvi de mentalitat extraordinari i que després de molts anys de viure en el silenci i en la por han decidit ser ciutadans. I jo crec que és un paper importantíssim perquè és gent que ja no es pot comprar, que va per convicció, que està en la tardor de la seva vida, al final de la seva vida, i que ha decidit ser coherent amb ell mateix i fer allò que creu profundament i disposats a no dir a pagar preu, perquè no s'ha de pagar cap preu, però a portar-lo fins al final. I això és constant cada dia. Jo diria que de tota la classe social, la gent que ho fa amb més consciència és la gent gran, però ho dic com a experiència personal. Potser després vindrà un politòleg o un sociòleg que em dirà no, per què no? Però des de l'experiència personal estic meravellat de veure la quantitat de gent gran que està activa, no? Que s'ha activat. L'estat espanyol ha jugat la carta de la por des del principi de tot aquest moviment i els ha fet servir quasi totes. Jo crec que quasi totes s'han esmicolat. Quan es deia de les pensions i veies que tots els economistes intel·ligents del món es fotien a riure, doncs hi va haver un moment que inclús ells mateixos ja ho van deixar d'utilitzar, no? Jo crec que la gent que som grans, jo soc un jubilat, precisament som la gent que no cal que tinguem por, perquè a la nostra vida ara ja sabem què és important, què no és important, i aquests anys que ens queden per viure, almenys viure-ho amb consciència i de cara a la justícia, a un món millor, etc., és el llegat més bonic que podem deixar als que vindran darrere nostre. Animar a continuar amb la seva militància. Ells són un valor magnífic d'aquest moviment i, a més, cadascú des del seu convenciment, des de la seva convicció, sabem que aquest és el llegat que podem deixar a la gent que arribarà. No? Deixar un país millor amb una forma de república del segle XXI i que la gent no hagin de viure mai més coses que nosaltres hem viscut.